pajaritos a bailar, cuando acabas de nacer, tu colita es de mover. El regidor d'Hisenda de l'Ajuntament d'Olot va donar compte del romanent positiu de tresoreria de més de 321.000 euros corresponents al 2012. Continuem per segon any consecutiu amb menors ingressos que l'any anterior. Bé, és cert que aquest any amb un diferencial molt inferior a l'any 2012 respecte al 2011. Voldria expressar la satisfacció d'aquest equip de govern de poder donar compte d'un tancament del 2012 tan complicat amb romanent positiu en totes les àrees del grup. Després d'un canvi normatiu tan important, d'un pla d'ajust, d'una amortització de crèdit anticipada per 1 milió d'euros, de provisionar la paga extra de desembre, de tot el grup, de fer front a l'increment d'IVA, dels increments de tarifes energètiques, de fer una provisió per possibles insolvències de més de 1,5 milions d'euros, estem contents de presentar un romanent positiu de tresoreria del grup consolidat, Ajuntament, organismes i empresa municipal, de 321.422 euros. I sentim que hem complert des del punt de vista econòmic i pressupostari amb el nostre deute. L'oposició ha valorat aquestes dades de forma positiva, tot i que hi ha dubtes pel que fa a les finances del futur. Els ingressos per multes de circulació, radars, parquímetres han augmentat. Això demanaria ser una mica més permissius i tolerants amb els ciutadans d'aquests moments de crisi econòmica que estem passant, però sense passar la llei. Agrair l'esforç que fan els ciutadans pagant els seus impostos religiosament i sobretot els treballadors en general de la casa que han vist reduïda la seva assignació anual. I únicament expressar de cara al futur el temor, imagino compartit per tots, en què la Generalitat de Catalunya, donada la manca de liquidesa i tractant-se del principal deutor de la corporació, pugui continuar complint amb les seves aportacions. Pel que fa al primer apartat de recursos ordinaris, algo que ja sabem, no? Ens parla d'estabilització, que això està estabilitzat, que està estancat, que no creixerem, per tant, ja sabem quin és el marc sobre el que ens movem ara i el que ens hem de moure en el futur. La previsió pel 2013 diu es fixa en un entorn similar i, per tant, ja ens diu que moltes alegries pel que fa a l'apartat d'ingressos no tindrem, no? Pajaritos a bailar, cuando acabas de nacer, tu colita es de mover.